Hola! Avui aprendrem a fer equilibris acrobàtics a casa. ¿Pero cómo los vamos a hacer en casa si estamos solos? ¿Estamos locos o qué? Doncs sí, una miqueta, si no, no faríem circ. Però no us preocupeu perquè és molt fàcil. Primer, fem la base i li fem una foto. Després, fem la part de l'àgil i li fem una altra foto. Ara l'adjuntem. Fem una altra. Primer, la base. Després, l'àgil. I l'adjuntem. Jo ho he fet amb l'ordinador, però també es poden imprimir les fotografies i retallar-les o calcar-les des de la tablet o dibuixar-les. Però això no és circ. Sí, sí és circ. Per què? Perquè el circ és un art, i un art que permet la hibridació. Què vol dir això? Doncs que al circ poden conviure el teatre, la dansa i el dibuix o la fotografia com avui. I us deixo amb una il·lustració de diferents equilibris. Els podeu fer aquests o els podeu inventar. Circ i salut!